Què volem dir quan parlem de mercantilització del sistema de salut? Volem dir que el sistema, els seus centres i recursos, funcionen com un mercat, amb els seus criteris, dinàmiques i estructures. Però això, com ha passat? S'ha propagat el discurs de que el mercat és el millor assignador de recursos, que la gestió mercantil és la més eficient i que, per tant, els espais privats al sistema públic són necessaris per ampliar oportunitats i beneficis. Però no és un mercat qualsevol, és un mercat de salut, que ha distorsionat el concepte de salut alhora que afecta a la gestió i provisió del sistema. Les usuàries i pacients es converteixen en clients i els serveis esdevenen productes, vendibles. Aquest sistema mercantilitzat augmenta la parasitació privada d'allò públic, externalització de serveis auxiliars com bugaderia o cuina, diverses provisions de serveis per a empreses privades, derivacions a llits privats i una intensa proliferació de diverses entitats de salut de diferent titularitat i formes de gestió dintre d'allò públic, consorcis, societats mercantils públiques, diverses modalitats de col·laboració público-privada. I és que, en aquest fals mercat, les empreses de salut privades, la indústria biomèdica i la indústria farmacèutica tenen enormes interessos. Aquest mercat provoca sistemes centrats en els àmbits hospitalaris, que són els que més diners mouen, centrats en les malalties i no en la salut ni en els seus determinants, que no són gens rendibles. Aquest sistema considera les persones malaltes com les principals responsables de les seves malalties i els cossos no productius són exclosos mitjançant llistes d'espera, regulacions excloents o altes forçades. L'excusa de la insuficiència de recursos, les mesures d'austeritat, són només el punt culminant de tot aquest procés, la màxima expressió de les polítiques mercantils. El mercat ha penetrat les nostres vides, els nostres cossos i la nostra salut, apropiant-se dels nostres drets. És el moment de sortir al carrer, perquè no som mercaderies. El 7 d'abril mobilitza't, perquè la nostra salut està en venda i perquè l'atenció a la salut és el seu negoci.